Bona tarda. Sigueu tots benvinguts. Us saludo en nom del president de l'Institut, que tenia previst de ser aquí en aquest estat i presidir-lo, però li ha sortit una urgència de caràcter familiar que no ha pogut deixar, res de greu, però no ens ha pogut acompanyar. Per tant, us dono la benvinguda i espero que ens passarem una estona aprenent coses i disfrutant i sobretot amb ganes de continuar la investigació i l'estudi d'aquest text que de tant en tant aixeca dubtes, aixeca polèmiques, aixeca confusions i ens dona l'oportunitat d'intentar d'aclarir i sobretot de conjurar-nos a estudiar-lo cada vegada millor. Dono la paraula al senyor Joan Beny, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i director de la revista Estudis Romànics. Moltes gràcies. Senyor vicepresident, Toni Ferrando, Abel Soler, amigues i amics. Abel Soler, és així, Soler, natural d'Albaida, al País Valencià, és un medievalista amb una llarga i acreditada trajectòria de recerca en arxius. Es llicencià en Geografia i Història, en l'especialitat d'Història Medieval, amb Premi Extraordinari de Llicenciatura, ara fa més de dues dècades. Aleshores fundà una empresa dedicada a la investigació i la divulgació de la història i el patrimoni del País Valencià, en cooperació amb diferents administracions públiques valencianes i amb editorials i empreses privades. Aquesta dedicació li permeté d'aprofundir durant anys en la investigació de la documentació medieval en arxius i biblioteques, no només de l'Estat espanyol, com l'Arxiu de Protocols del Col·legi del Patriarca de València, l'Arxiu Reial de València, l'Arxiu Reial de Barcelona, l'Arxivo Histórico Nacional de Madrid, l'Arxivo de la Nobleza de Toledo i la Biblioteca Històrica de la Universitat de València, sinó també d'Itàlia, Nàpols, Turí, Milà, Siena, i de França, París, Aix-de-Provença. Aquestes recerques li han permès un excel·lent coneixement de la societat medieval i cavalleresca europea i l'elaboració de nombroses monografies d'història local amb un sòlid suport documental. La familiarització de l'expert medievalista que és Soler amb la documentació valenciana del segle XV l'han dut des del 2011 endinsar-se en la biografia d'alguns dels personatges més coneguts de la literatura catalana del segle XV. Així, el 2013, publicà El corsari Jaume de Vilaragut i la donzella carmesina, El cavaller que inspirà el tirán Loblanc, i diversos articles sobre els últims anys de Joanot Martorell. El 2014, Joan Ruiz de Corella, 1435-1497, síntesi biogràfica i aportació documental, i en la darreria de 2016, enllestí la seva tesi de doctorat titulada La cort napolitana d'Alfons el Magnànim, el context de Curial e Güelfa, dirigida per Antoni Ferrando. L'estudi de la biografia d'aquests escriptors l'han dut a aprofundir en els seus coneixements de la cultura i la literatura catalana de l'època, que s'ha materialitzat en la presentació de comunicacions en diversos congressos i en la publicació de nombrosos articles en revistes especialitzades com Afers, Eumanista, Scripta, Mirabilia, Tirant, Ricognizioni, Anuario de Estudios Medievales, etc. El medievalista Abel Soler, ara doctor en filosofia catalana amb la màxima qualificació, ha contribuït en la seva tesi doctoral
una tesi de maduresa, a resoldre molts dels enigmes que han voltat el Curial, una novel·la anònima que sempre ha suscitat l'atenció no sols d'historiadors de la literatura, sinó també de filòlegs i medievalistes. Soler ha sintetitzat alguns aspectes de la seva recerca en un brillant article publicat al darrer número d'Estudis Romànics, que ha provocat el major nombre de consultes en línia d'aquesta revista de l'Institut al llarg de la seva història. És com a conseqüència de l'interès científic suscitat per l'esmentat article que la presidència de l'Institut ha tingut a bé fer present l'autor a la seu de la institució perquè ens expliqui els punts més interessants de la seva recerca, acompanyat per unes paraules introductòries del professor Ferrando. Gràcies. Té la paraula el doctor Antoni Ferrando, membre de l'IE. Senyor vicepresident de l'Institut, senyora presidenta de la secció filològica, senyor president de la secció històrico-arqueològica, senyor director de la revista d'Estudis Romànics, amigues i amics, moltes gràcies a tots quatre i a tots els que han fet possible aquest acte acadèmic. És per a mi un gran honor poder introduir en el marc de l'Institut la conferència d'Abel Soler. En primer lloc, perquè l'Institut corona així una llarga i fecunda trajectòria d'iniciatives en favor de l'estudi i la difusió del Curial de Güelfa, una veritable joia de la narrativa catalana, per dir-ho en paraules de Martí de Riquer. En segon lloc, per l'indubtable interès científic de la recerca. No voldria començar la meva intervenció sense reconèixer i agrair les aportacions dels membres de l'Institut, bé de la secció filològica, bé de la secció històrico-arqueològica, que més s'han distingit en l'estudi de la novel·la: Antoni Rubió i Lluch, Lluís Nicolau d'Olver, Jordi Rubió, Joan Coromines, Pere Boigas, Ramon Aramon, Antoni Comas, Joan Bastardes, Germà Colón, Albert Hauf, Joan Reny, Carles Miralles, Manuel Pérez Saldanya, Gemma Rigau, Josep Martínez i Maria Teresa Ferrer. Dins d'aquest llistat no poden faltar els membres corresponents: Calman Faluba, Bob Denis, Olimpio Musso, Beatriz Smith, Kurt Willing i Dominic de Curselles. Des de diversos camps i des de diverses perspectives, tots han fet possible que poguéssim conèixer i comprendre millor una obra que Antoni Comas troba estranya i meravellosa alhora. Però ara i així, entre aquests noms, voldria destacar el de la medievalista Maria Teresa Ferrer, darrera presidenta de la secció històrico-arqueològica, que ens ha deixat fa poques setmanes, sense poder haver conegut els resultats de la recerca del també medievalista Abel Soler. Les investigacions de Maria Teresa Ferrer sobre la contextualització històrica del Curial i la possible identificació del seu autor han estat decisives per al treball de Soler. Aquesta és per a mi una magnífica ocasió per a retre homenatge a qui ha estat una guia important per a mi en la direcció de la tesi de doctorat d'Abel Soler i en l'orientació metodològica d'aquest. Deixeu-me que li dediqui unes paraules de caire quasi personal. L'any 2010, com que jo era membre del comitè organitzador d'un congrés sobre el Tirant lo Blanc a València, vaig demanar a Maria Teresa que hi participés en atenció al seu domini sobre les relacions de la Corona d'Aragó amb el nord d'Àfrica, escenari molt important en el Tirant. Em va dir que s'havia especialitzat en els segles XIII i XIV, però no en el XV. Aleshores, li vaig suggerir que podia abordar el tema el nord d'Àfrica en la narrativa catalana medieval. D'aquesta manera també podia mirar-se el Curial, que recrea situacions i personatges històrics dels segles XIII, XIV i XV. Però poc abans de llegir la seva ponència, Maria Teresa m'advertí que el seu treball es titularia així: «Fou Lluís Escases l'autor de Curial i Güelfa? El nord d'Àfrica en la narrativa del segle XV». Sense proposar-se-ho prèviament, el Curial havia esdevingut el centre de la seva atenció. No s'havia llegit prèviament el Curial. Descobrí que era un text de gran interès històric. A petició seva,
li vaig fornir informacions sobre els darrers estudis del Curial, entre ells un meu sobre el marc històric del Curial i la possible intencionalitat de la novel·la, que em reconegué que li serví de punt de partida per a la seva recerca. També li van estar molt útils les notícies d'Anton Espadaler sobre la relació entre l'autor del Curial i una colònia de mercaders catalans al nord d'Itàlia. Doncs bé, centrant-se quasi exclusivament en estudis històrics i l'exploració de documents del segle XV, Maria Teresa Ferrer va arribar a la conclusió següent. L'atribució de l'autoria del Curial a Lluís Escases és una hipòtesi, però les identificacions de personatges de la novel·la amb persones de l'entorn de les cases com Curiale, Boca de Far o el senyor de Bergues ens permeten tenir ja una certa seguretat. Sabia que era una hipòtesi, però estava quasi segura de l'autoria de les cases i no anava molt desencaminada. Jo ho reconeixia en una mena d'article ressenya aparegut a Estudis Romànics en què argumentava que tant la seva hipòtesi com la que jo havia proposat el 1980 sobre Joan Olsina, ja mai més reiterada per mi, no tenien un suport suficient en el text de la novel·la. I tanmateix, ella i jo estaven convençuts que, si més no, Ses Cases i Olsina formaven part de l'entorn de l'autor del Curial. Calia, doncs, seguir investigant. És llavors que vaig proposar a Abel Soler, que ja coneixia, que s'ocupés de l'estudi del Curial, atès que es tractava d'un text amb un dens rerefons històric. Soler comptava amb tres eines útils: l'edició filològica del Curial, que vaig publicar l'any 2007, que buscava fixar fidelment el text, l'edició crítica i comentada de Lola Badia i Jaume Torró, que havia reunit les fonts de la novel·la detectades fins llavors, i els estudis lingüístics i culturals sobre el Curial i Güelfa, que havia plegat 39 treballs d'especialistes en el Curial i en la llengua i la cultura catalanes del segle XV. Entre els experts que van participar en aquesta obra col·lectiva, em plau recordar ara els que són membres numeraris o corresponents de l'Institut: Germà Colón, Albert Hauf, Joan Veny, Carles Miralles, Josep Martínez, Gemma Rigau, Manuel Pérez Saldanya, Beatriz Smith, Kurt Willing, Dominic de Cursells i jo mateix. I no puc oblidar Xavier Rofes, un excel·lent tècnic de l'Institut d'Estudis Catalans. Són estudis fets des de camps i perspectives deliberadament diferents, concebuts com a treballs de base per abordar una anàlisi del Curial tan objectiva i integradora com fos possible. A diferència de Maria Teresa Ferrer, Abel Soler ja comptava amb tots aquests treballs. Jo, a l'estudi que vaig publicar en el recull del 2012, ja tenia un retrat robot de l'autor. Algú amerat de llengua i cultura italiana. Algú situat en la cort del magnànim. Algú que ve valencià o pot ser aragonès, amb estret contacte amb el català de València, es complaïa a usar les preferències lèxiques del català de València, tal com havien constatat Giner, Coromines, Colón, Sánchez Guarner i Veny. I algú pot ser relacionat amb Toledo, tal com suggereix el contingut dels papers del rebliment de l'enquadernació del manuscrit del Curial que avui es conserva a la Biblioteca Nacional de Madrid. Més encara, el sincretisme lingüístic de la novel·la havia de respondre a algú que dominava el català, l'italià i el castellà. La meva orientació en la tesi d'Abel Soler ha consistit a demanar-li que integrés l'estudi i la documentació històrica de tots els personatges mínimament tocats de lletra de l'acord del magnànim, en la línia de Maria Teresa Ferrer, amb les dades de caràcter literari, lingüístic i cultural de la novel·la, tant en sentit textual com en sentit material. Calia censar tota la cultura literària de l'anònim autor, les fonts, els referents, etc. Calia extraure totes les dades ambientals, heràldica, numismàtica, art, etc. I calia examinar tota una onomàstica que insinua personatges reals i alhora evoca noms històrics. Només així es podien traçar les coordenades que ens durien, probablement, a un autor amb nom i cognoms. Una primera deducció de l'autoria no fou difícil. Jo no coneixia la biografia de Diego Dávalos que em va explicar Abel Soler, però no em vaig tenir cap dubte des del primer moment. Només ell reunia les condicions perquè la hipòtesi fos convincent. Convincent i fascinant són els qualificatius que han dedicat a la novel·la els més prestigiosos medievalistes de València. Una vegada fixada la hipòtesi, ha estat relativament fàcil
comprovar que l'obra donava moltíssimes pistes no solament sobre Íñigo Dávalos, sinó també sobre pràcticament tots els personatges de la novel·la amb noms històrics. La tesi, jutjada unànimement d'extraordinària pels 6 avaluadors externs i amb la màxima qualificació acadèmica per un tribunal de rigorosos experts, resol uns enigmes que permet dir que El Curial ja no és una novel·la estranya, com va observar Comas, ni dir que és una novel·la en què l'autor s'esforça per catalanitzar l'ambiente i per crear-se un llenguatge literari caracteritzat per l'abundància de neologismos no tots acertats i conformes al geni de l'idioma, com advertí ja el 1953 el genial Jordi Rubió, membre d'aquesta institució. Òbviament, El Curial és obra en llengua catalana. Per Rubió no pogué deduir-ne la causa. Difícilment hauria pogut imaginar que l'autor podria ser trilingüe. I en El Curial, això, abusades que es nota. Soler només ha constatat indicis i evidències fins ara no observats. Enhorabona i moltes gràcies, Abel, pel teu treball. I moltes gràcies a tots per haver-nos escoltat. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albert Soler, que farà la seva conferència sobre Curial Güelfa, el text català, context italià. Moltíssimes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-nos concedit l'oportunitat de parlar d'aquest clàssic de la llengua catalana, que, com veurem, té molta relació amb la Itàlia del 400. El títol, de fet, ja ho anuncia. Moltes gràcies també als professors Beny i Ferrando per aquestes amables paraules de presentació i als presents per la predisposició que poseu a escoltar-nos. Enllaçant amb el que ha comentat el professor Ferrando sobre la metodologia de la tesi, se li ha oblidat esmentar-se de cas les dotzenes d'hores i els milers de correus electrònics intercanviats durant més de 4 anys entre director i autor de treball, les noves tecnologies, ja sabeu, o els intents de fer d'advocat del diable que fèiem amb dos a través d'aquests mitjans, tractant de veure si en comptes de Íñigo Dávalos l'autor hauria pogut ser el germà Menut, Alfons, nat segurament a València, o el bibliotecari Ses Cases o el tesorer Pujades o altres persones de l'entorn d'Avalià relacionades amb les lletres i amb l'escriptura. Res de res. Totes les successives hipòtesis fallides no ajudaven gens a explicar El Curial, una obra que se'ns revelava com a molt personal, amb coses, si eren estranyes, era perquè eren molt personals, i com un registre de lectures, d'amistats, d'afers diplomàtics i de referències autobiogràfiques que, lògicament, generava allò que els professors Badia i Torró, en llur edició de 2011, denominaven perplexitats. És a dir, coses que no se sabien explicar i ara comencen a ser explicades. Bé, en portada tenim ja un quadre del Pisanello que ens trasllada un conflicte propi d'Itàlia entre vida contemplativa i vida activa, entre l'anacoreta i el cavaller. El conflicte s'escenifica també en la vida de Dávalos i en el mateix Curial. Hi ha molta cosa d'Itàlia en aquest text tan nostrat. Patrimoni indiscutible de la literatura catalana, és cert, escrit bellíssimament en la nostra llengua. El protagonista, però, és un italià del nord. La majoria d'escenaris i personatges, vostès l'hauran llegit, molts de vostès, suposa i espera, els que no teniu ocasió, els personatges, com deien, de la ficció són italians i les principals fonts literàries que inspiren el text també són italianes. L'ambientació és així mateix italiana. A diferència de Tirandolo Blanc, on les efícies són talles gòtiques i sobredaurades, al Curial, fins i tot les estàtues i les grades són de marbre. El paper del manuscrit, finalment, és nord-italià. Tot indica, a més, que l'autor devia de tenir un contacte amb la zona de Milà. Text català, però context italià. Entrem-hi en matèria. L'estat de la qüestió. Quina informació transmet la novel·la cavalleresca? Què teníem abans de la tesi? Què se sabia del Curial? Quin fou el punt de partida? Codicòlegs i paleògrafs han estudiat el còdex únic de l'obra,
indici d'escassa divulgació, com un volum conservat a la Biblioteca Nacional, però procedent de Toledo, com apunten determinats indicadors codicològics molt evidents. Allí se'l degué relligar a la fi del segle XV. La coberta es farcí d'uns maculatur, uns papers de rebliment, procedents del reciclat de processos judicials de l'arxiu dels senyors de Fuensalida. Això quant a l'enquadernació, perquè el paper du marques d'aigua nord-italianes. El format del llibre l'havien relacionat els paleògrafs amb la gestió econòmica de l'acord de Nàpols. També la lletra gòtica d'influx humanístic, datada per comparació amb textos cancellerescos napolitans en la dècada de 1440. Estem parlant no del manuscrit original, que no s'ha conservat, tant de bo s'haguera conservat, és clar, sinó de la còpia custodiada a Madrid. L'estudi filològic del text coincidia amb la datació paleogràfica, no hi havia dubtes, la dècada del 1440 aproximadament. La hibridació amb italianismes literaris i col·loquials feia pensar en algú resident durant anys a Itàlia, amb vinculacions amb el nord, i les preferències lèxiques valencianes en algú nat o criat a València, que convisqueren valencians o que s'adreçara a un públic majoritàriament o esperablement valencià. L'autor escrivia reflexionant filològicament, cosa que és un goig, per influx de l'humanisme, i feia servir tècniques d'imitatio, imitació literària, ja no medievals, sinó humanístiques, el que feia més interessant l'obra. La crítica literària discrepava en la valoració de les fonts del Curial. Lola Badia, Jaume Torró, sempre han posat l'accent en fonts catalanes, franceses, ibèriques, sense menys tenir en però les italianes. Per contra, altres estudiosos com Júlia Butinyà, Antoni Ferrando, Manuel Astocchi o Juan Francisco Mesa, no tenen més noms, en destacaven el predomini clar de les fonts italianes, sense menys tenir per això les altres fonts, catalanes, franceses, castellanes. D'altra banda, Xavier Gómez o Sònia Gros se sorprenien per l'abast de coneixements clàssics de l'autor. També és molt interessant això darrere. Quant al context, poc estudiat pels historiadors, hi havia també discrepàncies. Alguns sospitaven que podia tractar-se d'una falsificació de Milà i Fontanals, perquè contenia coses massa modernes. Badia i Torró relacionen la cultura literària de l'autor amb les corts ibèriques d'Estrastàmara. Anton Espadaler ha suggerit una hipotètica relació abans amb la cort barcelonesa de la reina Maria i després amb la casa de Pallars i amb la guerra civil catalana. Ara bé, ja els editors dels anys 1901-1933 advertien sobre la més que probable relació del Curial amb la colònia catalanòfona de Nàpols, el Nàpols d'Alfons el Magnànim, proposta en la qual insistiren després Antoni Comas, Júlia Butinyà, Antoni Ferrando i altres curialistes. Amb aquest punt de partida, en els anys 2007-2013, es produïren avanços crucials. El 2007 es publicà una edició filològica de Ferrando, molt fidel al manuscrit. El 2011 una edició crítica de Badia i Torró, adaptant el text a la llengua moderna en alguns aspectes, però dotant-lo d'interessants observacions sobre la cultura literària de l'autor. El mateix 2011, com ha recordat el professor Ferrando, la medievalista Ferrer i Mallol certificà metòdicament i amb documents inèdits el context italià de la novel·la i apuntà cap al bibliotecari Lluís Escases com a possible autor. Ferrando, en base també a documents d'arxiu, descartà la seva atribució hipotètica a Joan Olsina, que ja havia proposat el 1980 i que ja no reiteraria posteriorment. El 2012, els estudis lingüístics i culturals sobre el Curial, una col·lecció interdisciplinària de 39 treballs d'experts de distintes universitats, confirmaren la valencianitat lèxica, dita així a grans trets, i la italianitat contextual i ambiental de l'obra. En definitiva, la cosa començava a estar molt clara. Entre aquests estudis, el de Ferrando transcrivia alguns dels fragments dels maculatur i assenyalava la relació amb els Ayala, senyors de Fuensalida, introduïa així una pista toledana que a hores d'ara ja no resulta tan misteriosa com aleshores. A més, oferia un retrat robot, com ha dit, de l'autor, molt esclaridor. El perfil, encertat. La identitat, una incògnita i resolta des del 1876 fins a l'actualitat. El que nosaltres
En fet, entre el 2012 i el 2016, ha consistit a examinar amb lupa tot allò que s'havia escrit abans sobre el curial, els experts, els filòlegs i els no filòlegs, i tot allò que transmet el text. Paral·lelament, van dedicar centenars d'hores a la recerca d'arxius i biblioteques d'Espanya, Catalunya, França i Itàlia per a poder contextualitzar tot allò d'interès que conté la novel·la. Calia documentar-ne al màxim les fonts literàries i respondre tant a vells com a nous interrogants. Certament, la troballa més sorprenent ha estat comprovar que la biografia, la biblioteca, les amistats i les inquietuds literàries d'un personatge culturalment tan important com poc estudiat, com Íñigo Dávalos, i nosaltres, ni els especialistes del Curial, en tenien notícia prèvia, ajudaven a explicar, a interpretar pas a pas, a comprendre la intenció i el rerefons intel·lectual del Curial. I aquest personatge, documentat a la Cancelleria Reial com Íñigo, o Enicus, en llatí, era el gran camarlenc d'Alfons el Magnànim, diplomàtic, bibliòfil, lector i escriptor, i servidor, com deia ell, de les muses. La detecció de Dávalos no era gens difícil, perquè ha sigut un personatge estudiat per historiadors de la cultura castellana, entre altres coses perquè havia facilitat llibres al marquès de Santillana, i sobretot per els especialistes en la Itàlia del 400, pel seu mecenatge i la relació amb els humanistes. Entre les biografies dels 200 personatges hispànics de la cort catalanòfona de Nàpols, destacava Dávalos per la seva relació íntima amb personatges i situacions del Curial. Ens el van trobar així a Barcelona, a l'Arxiu de la Corona d'Aragó, en les més diverses situacions. I una cosa que ara em toca remarcar, en tots els documents del segle XV figura sempre com Íñigo, nom llavors comú en terres catalanes, que introdueix, per curiositat, Bernat Fenollar en el procés de les olives, fent-lo rimar, curiosament, amb Xarnego. Ell i els germans eren coneguts a València com los Íñigos, no sé si com los Xarnegos, també, però... És el nom que apareix en la crònica del capellà d'Alfons el Magnànim. I això sí, no hi figura mai com Íñigo. En tot cas, el d'Íñigo apareix ja en genealogies castellanes d'època moderna, però el personatge en qüestió apenes va passar els seus primers 7 anys a Castella i arribar a València quasi sense saber-ne parlar. Per tant, és això que diem, a vegades la premsa sempre valenciana ho exagera, el valencià d'adopció, no? Podeu llegir algun retall d'alguns documents, si sabeu una miqueta d'abreviatures, el magnífic don Íñigo Dávalos per les despeses que li ha conegut fer anar en Gènova i d'allí a Milà, on lo dit senyor lo tramés per a feix de la sua cort. El magnífic amat conseller nostre don Íñigo Dávalos, lloctinent de gran camarlenc en lo regne de Sicília de Jafar. Es refereixen a Nàpols, la Sicília de Safar, perdó, la Sicília peninsular. Ítem, donia a don Íñigo Dávalos hom d'armes del domani del senyor rei. Ell era un home d'armes i de lletres, un perfecte curial, com el que proposa i idealitza en la novel·la. El rei d'Aragó i comte de Barcelona d'aquell temps, don Alfonso de Trastàmara i Alburquerque, que parlava només en castellà, com sabeu, s'adreça a Dávalos en català. Don Íñigo, recordeu-vos estant a Milà, ha après, vengut és a nos a Tívoli, a haver-nos escrit, he dit, de part de l'il·lustríssimo duc, que li fa totes les instruccions com a ambaixador a Milà. El cavaller no sol sabia perfectament l'italià, també tenim alguna lletra escrita seu en italià, sinó que, com se suposa també de l'autor del Curial, sinó que tenia un canceller llombard per escriure aquestes lletres i es titulava ja lloctinent de comte camarlenc quan escrigué la novel·la. Aquest personatge ajuda a posar en evidència l'absurditat d'algunes sospites de falsedat. Arribats a 2017 és com si hagueren connectat l'interruptor i allò que només podien palpar o saber a través del tacte, doncs es descobria més directament i aportava respostes concretes i evidents a molts dels vells interrogants sobre aquest clàssic català. Comencem pel primer interrogant. Un paper milanès? Resulta que l'únic manuscrit de l'obra, en realitat un esborrany preliminar, amb correccions d'última hora, conté marques de paper nord-italianes i algunes molt suggerents, perquè coincideixen amb les emprades l'any 1447 per l'administració ducal milanesa, concretament dos d'elles. I qui es trobava llavors a Milà d'ambaixador del rei Alfons? Doncs Íñigo Dávalos. Com deien els paleògrafs, el format del codes era el d'un llibre de comptes cancelleres, però les dimensions del paper són mil·limètricament les d'altres llibres de comptes llombards i responen a patrons de fusters i de fàbriques de paper milaneses. Podríem dir-ne d'això, s'ho saben per altres coses també, Leonardo da Vinci, Da Vinci els va utilitzar en el mateix format exacte que el del Curial per a coses seues i apunts.
Podríem dir-ne d'això una interessantíssima pista milanesa per a una novel·la on la protagonista és precisament, i no per atzar ni casualitat, la senyora de Milà. En les imatges que observeu apareix un símbol tan milanès com és la Bixa Viscontea. La Bixa Viscontea és aquell drac que paria que devoràs un home, apareix també en el text de la novel·la, com escriu el mateix autor, en un regal que li fa l'emperador, simbòlic, però és com una investidura de Milà a Curial. És bonic comprovar com el text del Curial i el paper del manuscrit dialoguen en aquest cas. I tenim a la Bixa o Bixone de Milà, que trobareu també en el logotip de la cadena televisiva italiana Telecinque o en els capots dels automòbils Alfa Romeo. Tanmateix, és molt coneguda en Itàlia, però algun paleògraf que ha analitzat el Curial i tal, per desconeixement, diu és una serpiente. Pues, doncs, una serpiente però molt localitzada. No? També es feien, hem comprovat els còdecs catalans on s'utilitzaven serps imitant les de Milà, però les falsificacions no tenen res a veure en la tipologia, és que no, és un dibuix fet a mà alçada, o sigui, que està comprovat també perquè el paper milanès tenia molta qualitat i s'imitava en altres països, per si de cas. O sigui, que hem tingut les precaucions metodològiques habituals en aquests casos. Precisament, el 1447, la senyera del rei d'Aragó onejava efímerament a les torres del castell ducal de Milà, i tot fou en bona mesura per obra diplomàtica d'algú com d'Avalos, que havia sigut cortesà del darrer duc de Milà, un dels predilectes, i a més senyor de Borgofranco i Scaldasole, prop de Casale Monferrato i dels escenaris de la novel·la, pels anys 1435-1444. En la imatge s'observa el magnífic castell d'Scaldasole, que era seu. Ens consta, a més, per frases que apareixen en el llibre, que d'Avalos tingué accés a la biblioteca de Casale Monferrato, propietat d'un cultíssim marquès de Saluzzo, que governava llavors el Montferrat. I fou amic de bibliòfils, o sigui, Íñigo fou amic de bibliòfils montferratesos també, ens consta, i tenim documentació. Havien trobat, per fi, aquell català, entre cometes, que Olimpio Musso i Anton Espadalera havien buscat per Itàlia i no havien aconseguit trobar. Entre altres coses, perquè era nat a Toledo i criat a València i adornat amb un, diguem-ne, dissuasori cognom castellà. I així pues, van poder una mica avançar en altres coses. L'enquadernació. El Curial es relligà a Toledo vers la fi del segle XV i en un àmbit pròxim a la catedral. Du una portada mudèixer d'estil toledà, com les d'allí, i unes vetes de seda verda i groga, com els llibres de la catedral toledana. També es relaciona amb la casa dels comtes de Fuensalida pels maculàtor o papers reciclats procedents, com us he dit, de l'arxiu senyorial. Podríem pensar, doncs, en algú relacionat amb Toledo? Doncs és clar que sí. Íñigo d'Avalos estava emparentat amb els Ayala comtes de Fuensalida. A més, el seu germà Rodrigo, cunyat del comte de Fuensalida, havia viscut a València i a Nàpols, però se'n tornà a Toledo pel 1449 i s'integrà en la clientela i palau dels senyors de Fuensalida, que eren, com si diguem, la principal llinatge de Toledo. Un net bibliòfil seu, cognominat amb llinatges Ayala i d'Avalos, fou degà de la catedral en temps d'enquadernació del Curial i, per tant, custodi la biblioteca capitular. Perdó. Hipotèticament, tot porta a pensar que un Rodrigo que s'emportà la còpia quasi definitiva per a poder-la gaudir a Toledo, de fet, seria un dels pocs toledans capaços de llegir en català, després d'això, doncs, s'abaté sobre el manuscrit un silenci de segles. És un llibre apenes llegit i fullejat. El fet que el net de Rodrigo se l'hagués enquadernat en cobertes com les que feien servir a la seu toledana, luxoses, doncs explicaria la seva conservació, tot això hipotèticament, és clar, durant segles fins a l'ingrés a la Biblioteca Nacional. O sigui, ens acostem una mica al que podria haver passat. Més no en podem dir, és clar. Lletra napolitana. La lletra del copista del Curial, un escrivà professional, segons els experts, és la cancelleresca del Nàpols d'Alfons el Magnànim. És a dir, és una lletra tardogòtica que incorpora alguns trets humanístics per influència de la litera rotunda italiana. La revisió de desenes de registres de l'arxiu de la Corona d'Aragó ens ha dut a comprovar que sols un escrivà que treballà molt esporàdicament per al secretari Joan Olzina dels anys 1443-49 aproximadament, escrivia pràcticament igual que el copista del manuscrit de Madrid. Podria haver sigut ell o algú pròxim. En qualsevol cas, aquesta cronologia i amistat del secretari Olzina amb d'Avalos, certificada per documents i lletres privades de la cort, ajuden molt en la recerca. Cal
dir que Dávalos supervisava pels anys 1444-1445 els registres de Cancelleria i estava en contacte quotidià amb els escrivans de la casa. Apareix, a més, amb Olzina bromejant sobre unes tergiversacions de temes de mitologia clàssica que els havia passat l'humanista Antonio Beccadelli i que són molt similars als que trobem al Curial. El document de la il·lustració, com haureu observat, du la datació en números romans 1443. És de Nàpols. La lletra i el to de la tinta són les del Curial. No trobareu cap lletra igual a la península Ibèrica. Ara parlem de la llengua, objectivament, seguint el criteri dels experts, que és el que fem nosaltres en totes les matèries de la nostra transdisciplinària aproximació a la novel·la. El Curial s'escrigué en un català de trets occidentals i particularment valencians, però amb cultismes, amb molts italianismes, etc. Ara bé, un element que crida molt l'atenció dels filòlegs són les ressonàncies lèxiques valencianes. Es parla de marjals, alqueries, ausades, oronelles, acurtar, mentira, la febre. Ara ens trobem que els professors experts en literatura, alguns concretament de Barcelona, recolzats en un treball filològic del 1928, atenció, del 1928, d'en Fons Part, molt superat per recerques posteriors, pretenen contradir les conclusions de les tres majors autoritats en lexicografia diacrònica del català i membres de l'Institut d'Estudis Catalans d'aquesta casa, Coromines, Colón, Deny. Quina proposta filològica serà l'encertada o l'aproximada? Vostès poden opinar i sostinguen allò que consideren adient. Jo, naturalment, treballo basant-me en el criteri d'especialistes en cada matèria i, en aquest cas concret, fonamenta la meva argumentació en reconeguts lingüistes, experts en lexicografia històrica. Joan Coromines, pel 1954, ja anotava que el Curial era una novel·la cuyo léxico parece sugerir un autor valenciano. No creien que ho fera com una apropiació provinciana ni res d'això, precisament Coromines. Germà Colón, pel 2011, trobava que el lèxic apunta clarament a València. Joan Beny, pel 2012, constata que l'obra conté massa elements propis per a posar en dubte la valencianitat de l'autor. I Antoni Ferrando, també el 2012, trobava que la coloració valenciana que presenta el lèxic del Curial, reconeguda pels més prestigiosos lexicògrafs, no comporta necessàriament una procedència del mateix origen, és a dir, que fora un valencià de naixença, però sí almenys una vinculació molt directa. S'entén que referia, no sé si m'equivoque, a una vinculació amb el Regne de València o amb valencians del temps d'escriptura. Ferrando sospitava que l'autor podia haver nascut fora de València, per les coses estranyes i segons la vanguardia misterioses que conté l'obra, i suggerir que podria ser de procedència aragonesa amb vincles amb Toledo, i una mica més i l'encerta, és clar. Recordem, cosa que a Barcelona potser es desconeix, que la ciutat de València fou, si més no de facto, la capital de la Corona d'Aragó pels anys 1416 i 1430. Allí estava la cort i allí es trobava segurament l'escriptor. Fou interessant comprovar que Iñigo Dávalos no havia viscut pràcticament mai a Castella perquè s'havia criat a València en l'exili des dels 7 o 8 anys, des del 1422. Ens trobem encara, el trobem encara amb el rei a Ponça en 1435, sempre 13 anys després, sempre voltat de parents i cavallers valencians. La seva germana Constança s'havia casat amb Lluís Cornell Massa, fill de Pero Massa, un dels personatges valencians de la novel·la, Pero Massa i Pero Cornell, per homenatge al cunyat, on apareix com aragonès, lògicament perquè l'acció de la novel·la se situa en el segle XIII, no podia ser un valencià de temps de Pere el Gran. Iñigo era, doncs, la típic valencià que els lexicògrafs Congineri Marco, Coromines, Sánchez Guarner, Colón, Beny, Ferrando havien detectat, però no estava del tot clar que fora un valencià o catalanoparlant de socarrel, alguna cosa hi havia de singular, com sí que ho foren i es veu claríssimament Ausias Marco, Joanot Martorell. Dávalos visqué després uns anys a Milà, cosa que explica l'italià après en ambient monolingüe i alguns italianismes i fins i tot llombardismes. Passar després, perquè es diu la Güelfa i no na Güelfa, per exemple. Passar després a Nàpols, on vora la meitat dels cortesans eren valencians i n'hi havia molts procedents de la cort de València, naturalment. Allí visqué el gran camarlenc entre valencians i amb criats valencians com els Gasull, pare i oncles d'un escriptor després del segle d'or. Eren cortesans que gaudien molt del Decameron, com ha estudiat una recercadora italiana, i en fi, s'explica allí molt bé la llengua del Curial, l'ambient de recepció
i la llengua afectada per aquest sincretisme italo-català, però també per un artifici filològic d'influx humanístic. A l'hora del llibre es reunien tots, no? Catalanoparlants, Balda, tots els humanistes, i això també influïa, no? Doncs bé, per si foren poques les evidències filològiques d'entrada, ens trobem amb tot un conjunt de personatges de la cort de Nàpols, com va constatar ja Ferrer i Mallol, i d'uns altres llocs d'Itàlia que recorregué o freqüentà d'Àvalos. Algú criticava, el professor és disculpable, perquè tots cometem errades, el professor Espadaler, que té aportacions molt bones en la seva monografia sobre el Curial, perquè no havia pogut localitzar Venosa, que és un poble del regne de Nàpols, precisament. No? Pues coses així, s'ha de mirar tota la toponímia amb lupa per a l'antroponímia també, per descomptat. I l'antroponímia ens porta a napolitans com un tal Gabrielet Curial, que fou adolescent, campió de justes i torneig, morir relativament jove i era el patge predilecte d'Alfons el Magnànim. Curial, o Curiale, perquè el seu nom original, rivalitzava pel 1445, tot ens porta als anys centrals del 1440, amb un altre patge, el de nom Bocadefar. Bocadefar és un personatge de la novel·la. No, són alguns dels molts personatges, com del Xastell, Espíndola, Cleves, Antoni, Mossenyor, etc., que relacionen amb la cort de Nàpols i amb la biografia de Nyego. La rivalitat entre Curial i Bocadefar i la del mateix napolità d'Àvalos amb els seus germans i els seus germans amb aquest Bocadefar es trasllada a l'univers de ficció, on aquest rival és anihilat accidentalment. Llegim-ho com una revenja poètica, però una revenja poètica que indicava precaució, no traguem el llibre perquè no sigui que Bocadefar s'enfada més encara. No? Vull avenjar-se, però realment. El llibre commemora més la doble legitimitat del Magnànim com a rei de les dues Sicílies. En pantalla observaran vostès un detall escultòric de l'Arc de Triomf del Castell Nou de Nàpols amb els conqueridors del regne italià. El lleó de la Güelfa, l'església, postrant els peus del vencedor, la massa d'Hèrcules, relacionada amb l'esforç de l'home virtuós, això és molt italià, l'àguila del Sohenstaufen, els senyors de la cúria imperial, donen el nom de Curial i reis de Nàpols, i un gos alà que representa normalment en aquests casos la fidelitat dels guerrers al rei vencedor que presideix l'escena, no? Vestit de soldat, el rei, il re condottiere, que li diuen els italians. Curial visita en la novel·la Sicília, l'àguila ja l'hem vista, i Nàpols, i es troba primer amb Conradí Hohenstaufen, el de l'àguila, i després amb Carles d'Anjou, el de les armes de la flor de l'Ies i els d'Anjou, cosa que no eren contemporanis, però ell els fa coincidir per a donar-li la doble legitimitat i celebrar una novel·la, no? Que reivindicava el Magnànim. Aquesta doble legitimitat el feia assumir tant les àguiles com les armes dels d'Anjou, els seus enemics que va batre. És a dir, que això, la novel·la reflecteix molt el tema, el que les cròniques també napolitanes destaquen i les coses de Nàpols, polítiques, culturals, etc., simbòliques. L'església de la imatge, veiem aquí, és l'església de Santa Anna dels Llombards, a Nàpols. Allí es troben soterrats, és molt bonic tenir les tombes, escasses passes l'un de l'altre, Gabrielet Curial, de Nissaga Llombarda, amb un bellíssim altar, i el que proposem com l'autor del Curial, a escasses passes de metres de distància. Doncs també és curiós comprovar-ho, no? I són troballes que hem fet in situ, evidentment, i fotografies i tal. Cal gaudir d'aquestes troballes perquè són molt curioses. També la novel·la reflecteix molt cop moltes coses de diplomàcia europea, l'univers dels personatges introduïts en clau onomàstica, una clau bastant transparent en alguns casos, no era molt complicat saber qui eren, és variat i és d'abast europeu. Tot fa pensar que d'Àvalos, el diplomàtic, escriu per a cortesans com ell, informats d'esfers diplomàtics i de detalls anecdòtics, fins i tot, de la noblesa europea, uns detalls que ben pocs coneixien aleshores. De pas es riu o fa sàtira dels enemics del rei. Tot respon a anècdotes reals, no hi ha res improvisat ni deixat a l'atzar. Qui pot ser, per exemple, un cavaller fals, anomenat Parrot de Sant Laidier, vestit de paraments sembrats de renards vorells. Doncs podia ser algú que col·leccionava parrots, papagais, en comptes de falcons, com Renat d'Anjou, Renat, o el seu cosí aliat, l'hereu del tron de França, de cognom també segon Anjou, amistançat amb la filla del senyor de Sant Laidier, i de llinatge Renard, la filla d'este senyor i el senyor mateix. Hi havia moltes coses que semblaven més que redundants i evidents sobre molts noms de la novel·la. L'escriptor degrada heràldicament el Semeur de Fleurs de Lis d'Or dels Anjou i el transforma en un sembrat de raboses de color vorell. Una rabosa és una guineu, una guilla, em perdonaran vostès,
per alguns provincianismes, però és que fa servir el lèxic de l'escriptor, que sempre diu Rabosa. Els seus lectors l'entenien perfectament. Qui sap que el senyor de Vergues llueix en la seva indumentària uns pals de gules com els del rei d'Aragó, si no ha estat a Flandes, per exemple? Doncs tots els que havien conviscut amb aquest diplomàtic borgonyó i amb Dávalos a València durant mesos abans d'anar-se'n tots plegats a Itàlia. Tot això eren, abans del nostre treball, perplexitats i misteris, segons alguns, i coses que no casaven genealògicament. Nosaltres hem procurat no fer filologia espectacle, no ho hem tret en la premsa, ens hem esperat acabar la tesi, com ens acusa gratuïtament alguna persona, utilitzant també la premsa com a crítica, no una mica improvisadament. Nosaltres oferíem respostes concretes, honestes i molt ben documentades, ja ho hem procurat, a interrogants concrets que se'ns presenten al davant. La resta es pot comentar, però comencem per veure que si les respostes molesten a vegades és perquè obliguen a rectificar alguns treballs de molts anys de recerca d'altres acadèmics, això és comprensible, però també una miqueta de paciència, la tesi serà pronta i el mínim que es pot demanar és això, no? Una miqueta d'atenció. Atenció us demana, per exemple, a les imatges de baix, aquest palau fantàstic que el tindríem a València si no fora per la Guerra del Francès, que el van assolar, és el Palau Reial de València, on vivien tots els cortesans de la corona d'Aragó, al voltant del rei, inclòs el Dávalos, en el que dinava i sopava a la taula del rei, era el patge directe de la cambra reial, i dalt tenim el senyor de Sant Jordi, un altre borgonyó, que va visitar València a cavall, el senyor de Vergues, ja l'hem comentat, que l'autor emparenta amb el rei d'Aragó per aquelles barres i tal, i la tomba del senyor de Salanova, que era un dels mercenaris savoians més famosos del seu temps i que va lluitar en companyia de Dávalos quan estaven a Milà, amb dos. Aquest repertori de noms incorporats al curial resulta prou esclaridor del context i ens ajuda a traçar coordenades. I les coordenades, doncs, és això com els vaixells tocat i enfonsat al final, no? Arriba un punt en què el vaixell principal no sabem on estava, però ja l'hem trobat i ja està tan tocat que s'ha enfonsat. L'economia i els mercaders interessen l'escriptor, el nostre escriptor. El format del còdex del curial ja l'havien relacionat els paleògrafs amb alguna àrea de gestió econòmica i comptable. A més, a diferència de Joanot Martorell, l'anònim tracta bé els mercaders de Barcelona, que duien sal d'Eivissa i draps de Solsona a Nàpols per a pagar l'exèrcit reial. Hi ha documentació sobre això. A més, fa que el seu cavaller modèlic invertisca en comandes mercantils, faça rendir els diners i maneja lletres de canvi, garantides pel tresorer Melcior de Pando. Això era insòlit a la península Ibèrica. A la imatge superior esquerra, un cavaller, un noble que aspirava a ser príncep. S'observa la mà de Santa Eulàlia, a veure si ho veiem, la mà de Santa Eulàlia sobre el cap d'un personatge que surt molt beneficiat en el curial. Sí, la mà de Santa Eulàlia, en una de les obres cimeres del gòtic català que coneixereu segurament, sobre el cap de Joan Junyent, un mercader molt relacionat amb Nàpols, Tunis, Gènova i la sal d'Eivissa, a més de lector de llibres de cavalleries i dels mateixos tractats humanístics florentins pels quals s'interessava Dávalos. En el curial apareix un mercader català a Tunis, de cognom Perpunter, fill de Solsona, però en casa comercial a Barcelona, com Junyent amb unes coses, mesclar aigua. Junyent era de Solsona i en casa a Barcelona, i els perpunters elaboraven perpunts de Junyer, de Junyir. Va morir el 1444 i l'esment del curial sembla, per tant, un homenatge pòstum d'un amic i contertulià. Un altre misteri que sembla una mica, si no resolt, almenys explicable. Dávalos fou el supervisor de les finances del regne de Nàpols dintre de l'aparell administratiu i el controlador de les duanes portuàries. El repartidor, en un país on les pols eren molt importants, el repartidor de la sal d'Eivissa a canvi del ducat d'or per cada casa a l'import reial. Molts pocs de vostres sabran que el professor Furió el ducat d'or napolità l'haurà sentit nomenar, i molta gent, però pocs més. Fou també un inversor i promotor de negocis tèxtils en les seues senyories, en un regne rural i agroramader. I a més, fou un agent diplomàtic que, com curial, viatjava proveït de lletres de canvi garantides pel tresorer reial. Hi havia com targetes black, que diem avui dia, no? Una miqueta així. El Mateu Pujades era el tresorer del món real. En les imatges observem uns comptables, com els de la Somària de Dávalos, uns mercaders de draps, una galera, el port de Nàpols, un dels majors de la Mediterrània, amb les senyeres onejants del rei d'Aragó. Aquest Nàpols amb les quatre barres és el Nàpols del curial. Aristòcrata. Dávalos, encara que els burgesos hi siguin ben tractats,
no lleva de reflectir en l'obra un domini excel·lent del que l'autor no reflecteix en l'obra un domini excel·lent del que denomina la disciplina militar, una expressió italiana de l'època. És un esperit, la novel·la transmet un esperit de classe que sembla el propi d'un cavaller o d'algú que s'adreça en primera instància a cavallers. A més, fa tot l'efecte de ser una obra de cort, això ja s'ha dit molt, relacionable amb un ambient de recepció cortesana, refinada, aristocràtica, fins i tot l'erotisme és molt fi, la qual cosa, tots ho han dit també, la qual cosa feia pensar en un autor com un cavaller cortesà amb experiència en batalles injustes. Martí de Riquer diu que el narrador explica sensacions com algú que es troba dins de l'arnès i sap el que és això, i exposa diferents combats a cavall simultanis de manera magistral. Pensem que el 90% de l'exèrcit napolità estava constituït per unitats de cavalleria, algunes de les quals comandà personalment d'Àvalos. El culte camarlenc i condottiero fou tot un aristòcrata, amant de la caça, de la falconeria, les joies, la música, els draps de ras historiats, que també col·leccionava Curial a París, i els luxes cortesans. Fou organitzador i campió a Nàpols de justes espectaculars, amb cavallers valencians, per cert, el seu cunyat a vegades, com les celebrades l'1 de maig del 1446, una data coincident amb les convocatòries esportives de la novel·la, també l'1 de maig. Eñego havia sigut capità, era recent, de cavalleria a la Llombardia i a Nàpols, i tot un cavaller modèlic, alhora que seria també un amant de la literatura i dels llibres, com el mateix Curial italià de la novel·la. La crítica coincideix a valorar positivament el domini que l'autor tenia de la millor literatura d'Itàlia, Dante, Petrarca, Boccaccio, i de clàssics grecollatins com Llucià, César o Homer, que acabaven de ser redescoberts i posats de moda pels humanistes. Es podia tractar, doncs, d'algú que posseïra alguna magnífica biblioteca? Doncs així pareix que siga. Eñego d'Àvalos posseïa la segona major biblioteca del sud d'Itàlia, just per darrere de la Reial. La veritat és que no hi havia moltes més de biblioteques al país. Heretada la col·lecció parcialment per una filla seua, Constança d'Àvalos, capaç d'escriure pel 1495, segons testimonis, versos in fiorito valenciano, testimonis italians, es veu un inventari. Aquest inventari ens ajuda a detectar algunes de les fonts literàries de la novel·la. S'explica molt bé l'interès de l'escriptor per Virgili, l'Eneida, testimoniat per Francesco Filelfo, o pel neoplatonisme, per influx del seu amic Pier Càndido de Cembrio. O la deformació paròdica, còmica, caricaturesca, llucianesca, que afecta la mitologia clàssica en el Curial, i també ha sigut un aspecte controvertit històricament, seguint tal vegada l'exemple del gran humanista de la cort de Nàpols, Antonio Beccadelli, el Panormita. La veritat és que, sense comprendre l'humanisme italià en profunditat, i he d'insistir que en profunditat, resulta difícil comprendre correctament la complexitat culturalista que atresora aquesta gran obra mestra de les lletres catalanes. En les imatges s'observa un full de l'ètica d'Aristòtil, d'un còdex d'Avalià, dels més luxosos que posseix la British Library, i la caplletra E d'un altre d'un tractat humanístic, en aquest cas custodiat en una universitat nord-americana. Un gravat a sota ens recorda un dels enigmes també que s'alegaven per a demostrar que el Curial era fals. Aquí se li acut batejar a una donzella de l'Alemanya gòtica del segle XV amb el nom grec de l'Àquesis. Doncs ara sabem que el responsable de l'ocurrència podria haver sigut Eñego d'Àvalos, claríssimament. Qui podia ser sinó ell? Ell que es trobava entre els primers 10 lectors del mite d'Er de Plató, en llatí, fins aleshores només es trobava en grec, on l'Àquesis, la Moira, obliga a triar els homes entre virtut i vici. L'autor coneix el paisatge llombard i cita llocs molt concrets. Això no ho dic jo, ho escrigué pel 1991 el professor Olimpio Musso de la Universitat de Florència, però natural de Casale Monferrato, que està molt content de la troballa, per cert. L'escriptor coneix manuals pedagògics únics de Carles Visconti, ducs de Milà, d'on extreu imatges per escenificar la desfilada de les arts liberals i copia, sense saber-ho, errates del tipus subeometria, que només apareixen en el manual milanès i en el Curial, manual únic que no té còpies. A banda d'això, va estar ocult durant segles també, per a l'escriptor, un pretor és el jutge d'una ciutat, com eren els pretors de Milà, i a més, l'obra presenta tres dialectals nord-italians. Tot plegat ens portava a demanar-nos que no serà algú que ha viscut durant anys a Milà
I aquest algú no podia ser altre que Iñigo Dávalos, l'ambaixador del rei a la Llombardia pel 1446, finançava amb diners del tresor de Milà les tropes catalanes de la frontera amb Provença, així tenim la frontera amb Provença, i així es troba a Milà, i les experiències personals de l'escriptor, sens dubte, expliquen detalls del Curial que érem incapaços d'explicar abans d'haver deduït la verdadera identitat de l'autor. Un autor que accedia a les millors biblioteques de la regió i que copia frases concretes d'un comentari de Dante únic, conservat llavors a la biblioteca de Casale Monferrato. Les imatges que mostrem són una tenda de campanya amb un llebrer a la porta en una il·lustració de Carles Visconti sobre l'amor inconvenient, il·lustració que aprofita l'autor del Curial com a emblema de l'àquesis i el seu amor superficial, també poc convenient. La dialèctica amb les serres enfrontades també és una cosa original que reprodueix el Curial, o la geometria acompanyada per doncelles, bueno, totes les arts liberals en general, doncelles anomenades altimetria i planimetria, que són universalment reconegudes, encara estudiades, però també per una insòlida i erràtica disciplina, la subeometria, que passarà després a les pàgines de la novel·la. Vet aquí en un mapa també l'itinerari de Dávalos de Milà Ventimiglia travessant pel Montferrat de color marró i per Pontestura, Casale i Alba assenyalats en el mapa amb sengles punts blancs. L'autor del Curial era sens dubte un lector curiós i intel·ligent. Com a escriptor, practicava la tècnica d'imitatio renaixentista, petrarquesca, apresa de Barcisa a Milà segurament. Sabia emular el geni narratiu de Giovanni Boccaccio, però sense plagiar-lo literalment. Tot el contrari que feia Martorell amb els textos de Corella, reproduïts literalment en el Tirant, per enriquir-lo. El del Curial tenia especial interès pel conte de Guiscardo e Gismunda, que condiciona part de l'argument de la seva obra. L'Àquesis i sa mare recorden aquesta tràgica història d'amor quan debaten sobre la descripció de noblesa, és a dir, el debat humanístic de nobilitate. Quin catalanoparlant d'Itàlia tenia especial interès pel relat de Guiscardo e Gismunda? Qui podria relacionar-se més aquest relat amb una descripció de noblesa quan és una novel·la sobre amors i coses d'així, i tràgica? Una descripció de noblesa de tall humanístic? Doncs podria ser Iñigo Dávalos. El Camarlenc, l'any 1443, manà copiar precisament la novel·la de Boccaccio, aquesta, motiu de quadres romàntics, com el que hem elegit d'il·lustració, versionada i comentada per Leonardo Bruni, l'humanista de Florència, del qual està també el retrat. Dávalos manà el copista del noble monferratès al qual al·ludíem adés, que incloguera el conte en un volum titulat Liber de Militia et Nobilitate, és a dir, llibre de cavalleria i noblesa, i els he posat en pantalla el teixell del Codes perquè creia que era interessant, no? Perquè tenim aquest vincle que es produeix en el Curial. Per a què vol una novel·la que parla d'amors vinculant la noblesa? Doncs ell ho entenia així. El sarcasme, a més, amb què l'escriptor aborda la tragèdia dels amants que acabaren compartint una mateixa tomba, connecta amb la lectura humanística de Bruni. N'hi ha molt d'ironia en la novel·la i molt de sarcasme i altres cosetes metaliteràries. I contrasta amb el tractament sentimental i planyívol que rebia el tema en les Corts Ibèriques dels Trastàmara. No sols és una prova clara de la italianitat i la modernitat del Curial, sinó, a la nostra manera d'entendre-ho, una prova més de l'autoria de l'obra pel gran camarlenc de Nàpols. S'han fet estudis així mateix que demostren que l'autor del Curial era un amant de la música i del cant polifònic o cant acordat flamenc. El senyor Bob Denish ens podria donar una lliçó sobre el tema, la dona per escrit i jo l'he llegida i és molt interessant. Tenia coneixements de teoria musical i explica alegòricament l'origen de la música i el cant en el proemi del llibre tercer, no era un aspecte secundari per a ell. Al·ludeix repetidament a l'harmonia musical de les esferes o planetes, una teoria pitagòrica de moda entre els neoplatònics italians de l'època, res d'ibèric ni de trobadoresc. Com pot conèixer aquestes coses l'autor del Curial si no és algú relacionat amb les millors corts italianes, que viatjara per Ferrara, per Florència? Tot es comprèn millor quan sabem que Iñigo Dávalos cantava meravellosament i sonava diversos instruments musicals. Posseïa llibres de cant i teoria musical i col·leccionava cançoners. Navegava entre el llatí i la literatura vulgar o romans. Els germans Dávalos Guevara, els agradava molt ballar també, i portaren a Nàpols un especialista en basse dance, franceses i borgonyones, les baixes danses que apareixen en el Curial.
Com s'entén que una novel·la cavalleresca continga tantes idees pròpies de l'humanisme italià de la primera meitat del 400? Estem al davant, sens dubte, d'un lector entusiasta de Leonardo Bruni, d'un coneixedor de la Ilíada traduïda per Balda a Nàpols, com recentment s'ha donat una mica torró, anem tots ja convergint, a petició del rei Alfons, va traduir Balda a Nàpols aquesta obra, tampoc era molt coneguda. És el Curial una obra de sincretisme cultural, perquè incorpora a la tradició cavalleresca medieval idees i decoratges paganitzants, característics de l'humanisme i del renaixement. Parlem, doncs, d'un autor ben relacionat amb l'humanisme i els humanistes? Doncs jo no dubte que, no ho dubte en absolut, així és. Íñigo Dávalos participava en tertúlies humanístiques a Milà, sobre l'Eneida, les arts liberals, la música, Plató, César. Comprava llibres a Florència, sent ambaixador del rei davant dels Medici. Seia al costat mateix de Lorenzo Valla, segons explica el mateix humanista, en l'hora del llibre, que se celebrava quotidianament a la cort de Nàpols per a conversar de literatura. Valla diu que era un home de ment molt brillant. Dalt a mà esquerra veiem Hèrcules, amb el qual s'identifica Curial, estirat per la dreta, per la Güelfa, la Virtut, i per l'esquerra, per l'Àquesis. No és així, però ens ho podem imaginar així. Que és com la personificació femenina del vici i la perdició. Una eminent catedràtica de Barcelona porta preguntant-se des del 1987 quin paper fa Hèrcules en el Curial. És una estranyesa més o una perplexitat. Suposa que d'aquesta il·lustració italiana, que no catalana, podrà entendre millor, a partir d'ella, el significat d'un text que és català de llengua, no italià, però que no s'entén molt bé si no se'l contextualitza a la Itàlia del 400. La Itàlia de Pisanello, autor de l'escena de baix, preciosa, a Verona, i del famós retrat de la medalla d'Àvalos que haureu vist en la premsa aquests dies. La Itàlia de Botticelli i les seues Venus estelificades, com les denomina el nostre escriptor, ja no són les Venus pecaminoses de l'edat mitjana, és la Itàlia amb els déus antics, com en el Curial, s'associen a planetes, influeixen sobre el caràcter dels éssers humans, tota una moda. Aquest Mart, déu de batalles, com l'anomena l'escriptor, és dels Este de Ferrara, aliats i parents del Magnànim. Tot ens porta un poc a l'ambient dels llocs que visitava ell. Afortunadament, per a la favorable conclusió de la nostra recerca, vam poder comprovar que l'autor de la novel·la és algú que ens ajuda a identificar-lo, malgrat que ens hagin mancat per atzar la portada i el pròleg de l'obra. Introdueix en la ficció records compartits d'amics valencians de la cort de Nàpols, els Cardona Villena, els Montcada, els Martínez de Luna, etc., però també coordenades autobiogràfiques, Salanova, Salonès de Verona, Honorada, Alba, L'Arta, Ambrosino d'Espíndola, etc., que ens ajuden a localitzar-lo i a identificar-lo. Però fins i tot les almes heràldiques que Curial adopta per amor de la Güelfa són les mateixes que Dávalos adoptà el 1443 per amor de la seva promesa, Antonella d'Aquino, amb la qual es casaria el 1452. En el Curial apareix repetida aquesta signatura heràldica tres vegades en les primeres pàgines i molt descrita explícitament. Tothom sabia a la cort de Nàpols qui era el cavaller del falcó encapellat, aquell autor de tractats de falconeria que s'havia compromès a enlairar l'ensenya d'un lleó rampant travessant l'escut partit en dos campers, en honor de la seva promesa, de la mateixa manera que fa el Curial de la ficció cavalleresca. Com adés avançàvem, tots els indicis de l'autoria que transmet el manuscrit del Curial i la novel·la apunten a Dávalos. Un paper milanès del 1447, una cal·ligrafia napolitana dels anys 1443-49 i una relligadura toledana relacionable amb els Dávalos allà a l'aparent seus. Un lèxic amb moltes coses valencianes, producte d'una criança valenciana de l'escriptor, però també amb italianismes i llombardismes, producte de la seva ulterior deriva biogràfica. Uns cortesans de Nàpols transportats al món de ficció. Un especial coneixement d'assumptes diplomàtics apresos des de l'Observatori milanès. Mercaders catalans de Solsona amb casa a Barcelona, però amb interessos mercantils a Nàpols. Un refinament cortesà i una biblioteca italiana que l'obra deixa entreveure molt bé. Uns plagis milanesos i montferratesos només atribuïbles al gran camarlenc. Uns ideals humanístics i uns coneixements musicals
que pocs com ell podien exhibir a la cort italiana i també catalana, en certa manera, del rei d'Aragó. Uns decorats neoplatònics inconcebibles a les corts ibèriques dels Trastàmara. I, finalment, una signatura heràldica, cosa corrent aleshores, que referma encara més l'atribució d'autoria a Íñigo d'Àvalos. Curial y Güelfa és una novel·la de format medieval, de cavalleries i amors, però de tècnica literària i continguts influïts per l'humanisme, escrita entre Nàpols i Milà pels anys 1445-1448, en un català amb preferències lèxiques valencianes. I l'autor de l'obra degué ser Íñigo d'Àvalos perquè no hi ha ningú més a la cort de Nàpols que es puga relacionar d'una manera tan clara, eloqüent i reiterativa amb tots els elements que trobem en el Curial. Tot conflueix en ell. Ens falta la signatura, és clar, però hi havia altres mitjans d'arribar-hi, no? I això és el que vam intentar. Només cal llegir una síntesi del retrat que li feu Vespasiano da Bisticci per veure com darrere del perfecte cavaller d'armes i lletres que idealitza l'autor del Curial s'amaga la mateixa personalitat del redactor de l'obra. Perícia en les lletres llatines, amant de gentileses, bon músic, vestit honorablement, el més gentil senyor, meravellosament aficionat als llibres, posseïdor d'una magnífica biblioteca amb obres de Pio Belli, escriptor d'Itàlia, entès en múltiples matèries, cavaller de bellíssim aspecte, amic dels homes doctes, perit en la disciplina militar i temperat en el gest. Fou, de fet, un dels grans protagonistes del 400 italià, i és nostre, també, perquè parlava i escrivia com nosaltres. I fins ací podem arribar de moment. L'atenció i la paciència de vostès han sigut un bellíssim regal per a mi. Moltíssimes gràcies. Obrirem un breu torn de preguntes per si algú dels assistents li ha quedat alguna cosa per aclarir. Qui fa la primera pregunta? Vingú de València. No faré cap pregunta perquè la quantitat d'informació tan profundament i bellament exposada, doncs no dona per mi lloc al dubte. Per tant, la meva felicitació més profunda, més sincera, per aquesta aportació magistral a desvetllar un misteri que ens atormentava a tots i que vas resumir en un article publicat a la nostra revista de l'Institut d'Estudis Romànics, oferint les primícies del resultat de la teva investigació, que per cert era amb un enunciat, jo diria, de pregunta retòrica. No era una afirmació, era una pregunta, que és un senyal de la modèstia de l'autor. Doncs felicitacions profundes i després no vull deixar d'expressar la meva satisfacció personal, perquè no és sent valencià, per tant, sense cap interès particular per descobrir que l'autor era valencià. Per tant, acostant-me d'una manera neutra, objectiva, a aquesta realitat, aquesta novel·la escrita en paraules. Aleshores, la literatura es basa en paraules i aleshores convé estudiar les paraules des d'un angle filològic com em pretés fer el meu company Antoni Ferrando i jo mateix. I estic content que en un 90% hagin coincidit. És a dir, el meu estudi es basava en una comparació de la grafia que corresponia a la fonètica del text contrastant amb els autors orientals. Hi havia un contrast
Tremend. No vull dur exemples perquè ens agradaria massa. I després comparant amb autors coetanis valencians. I també hi ha una coincidència fabulosa. I el que era indiscutible és que era un text occidental. Això ningú, fins i tot en Colón, que després va dubtar de tot això, però que al principi considerava la valencianitat, després té dubtes, però fins i tot en aquest aspecte estem d'acord amb Joan Colón, que és un especialista en aquestes qüestions. Basant-nos simplement en la diferenciació del vocalisme àton, les as i les es, etc., que es fa d'una manera sistemàtica. I quan no es fa, és per alguna raó. És a dir, si posa sencer, allò de sencer, és perquè al segle XV ja pronunciaven sencer i no sencer, i com això moltes altres. En aquest sentit, jo convidaria els oients a acostar-se a les versions d'aquesta obra, les versions que s'han fet d'una manera correcta, filològica, crítica, és a dir, respectant la realitat escrita i no falsificant-la, de manera que intelligenti pauca. Moltes gràcies. Alguna altra intervenció o pregunta? Com que veig que no, irem per acabar, que ja hem estat prou estona i hem disfrutat molt i hem après molt. I què us diré? Què us podria dir? He tingut la impressió que quan la literatura es va estudiar als arxius històrics, tots hi guanyem. Literatura i documentació històrica. En comptes de sortir amb hipòtesis de calar foc, que si aquí, que si allà... No, anem a la història. La història ho explica tot. I d'història en sabem poca. Aquesta és la veritat. Tots aquests dubtes i perplexitats que hi ha hagut és perquè no s'han tingut en compte els fets històrics. Aquest país que som ara, que són quatre províncies d'un determinat estat, a l'edat mitjana no era això. A l'edat mitjana... Jo crec que l'edat mitjana no existeix, us ho confesso. En tot cas, hi ha moltes edats mitjanes. Els alemanys, hi ha una escola historiogràfica alemanya que va popularitzar allò del Neuzeit, és a dir, segle XIV i XV no és edat mitjana, és l'edat nova, que en diuen ells, és una altra cosa. Sí que, jo cada vegada que sento a parlar de coses del segle XIV i XV i vaig a darrere l'adjectiu medieval, penso, no és veritat, perquè què és lo medieval? Sant Agustí, Sant Tomàs, Escòter i Úgena, bé, Ravenna, entrem en una gran confusió. En canvi, els alemanys aquests que van dir Neuzeit, l'edat nova, crec que ho van encertar, després s'ha dit la baixa edat mitjana, etcètera, etcètera, uns els fan començar el 13, els altres el 14, bé, ens hauríem d'entendre, però l'edat mitjana en si, això és un constructe mental que no existeix, en tot cas n'hi ha moltes, i n'hi ha més d'una, no? I si no, penseu els filòlegs, com és que si l'edat mitjana és una sola cosa, com és que al començament parlen no sabem com o en llatí i al final acaben tots parlant en català o les llengües que ara parlem. Aquí ha passat alguna cosa que ha sigut molt més que una continuïtat, ha sigut unes quantes discontinuïtats. Però deixem aquest punt. Bé, estudiar la literatura amb la documentació. Avui dia tots els arqueòlegs que consulten els documents que poden consultar, tots hi guanyen. Tots entenen més bé el resultat de l'arqueologia. I l'arqueologia, per altra banda, permet d'entendre molt millor els documents. Doncs en aquest cas passa el mateix. El que passa és que la nostra història és molt complexa, perquè nosaltres hem estat a Itàlia, hem estat a Provença, hem estat a Neopàtria, fins i tot, i bé, modernament no s'ha estudiat a fondo la profunditat de... el que vàrem rebre i el que vàrem donar nosaltres allà. En aquests moments jo crec que s'està, és a dir, aquest tema ja no es pot ocultar, no? I la tesi de l'Abel Soler en aquest context i tenint en compte els estudis anteriors que hi ha hagut, em sembla que és una culminació molt interessant perquè
Si metodològicament es pot dir que encara no hi som, no està demostrat que el senyor Íñigo d'Àbalos escrivís el d'allòs, però algú el va escriure, i que sigui l'Àbalos o que sigui un altre, és igual. Però ens ha acostat el context i ens ha acostat màximament, diria jo, acosta aquest seu estudi, a l'entorn d'on va poder néixer aquesta novel·la. I alguns dels signes que hi ha aquí són molt fefaents, i si poguéssim demostrar amb aquests, la quantitat d'arguments que ell ha donat, que l'autoria d'algun text antic, vull dir grec o llatí, és de Forano o tal, tothom hi estaria d'acord, perquè les proves són enormement fortes. No? En canvi, nosaltres voldríem que el Curial estigués signat, perquè estem acostumats a molts manuscrits, aquest senyor és de Llull, aquest és d'aquest, aquest és de l'altre, etc. Hi ha molts aspectes de la simbiosi entre catalans i italians a Nàpols, evidentment, però no només a Nàpols. Jo crec que, per exemple, l'acord dels Borja, els Borja són els Borja i els Borja fan, en fi, són de color vermell, no? Però els Borja i tot el seu entorn, el Milà, tot, són coses que no les tenim encara madures. No dic que no hi hagi res, Déu guarda dir-ho, però no són madures. El tema Catalunya i Itàlia és un gran tema i és un tema que crec que en el futur ha de donar molt de profit. Jo em vaig adonar, una vegada estudiant el manuscrit que hi ha a París, on hi ha l'única pàgina conservada de l'Apologia de Bernat Metge, que aquell manuscrit era d'un noble napolità, el comte de Bixelle, que per cert el rei Ferrante li va fer tallar el cap per una conspiració d'aquelles que molt sovint feien els nobles contra el seu rei. I vaig arribar a la conclusió que allò era una antologia que algú d'aquí oferia als napolitans i havia triat una sèrie de textos, hi ha textos de Ximenis, hi havia aquesta apologia i curiosament algú la va censurar, algú va fer que no es continués l'escriptura de l'apologia de Bernat Metge. Però fixeu-vos, no? Era algú d'aquí que volia oferir als napolitans el que feien els autors d'aquí, és a dir, un exemple, una antologia del que feien els autors d'aquí. O sigui, no només nosaltres hem après, sinó que també hi havia una demanda. Per tant, no som els bàrbars que anem a un país civilitzat, sinó que la civilització era comuna i era reconeguda i els contactes eren molt antics. I eren molt antics perquè la presència dels catalans a Itàlia es documenta, almenys es documenta molt a Bolonya, no? Bolonya, els estudis de Bolonya s'hi documenten, bé, hi ha molta literatura publicada sobre això. Però jo tinc la impressió que hi ha molta feina a fer i sobretot aquest estudi, aquesta tesi, que encara no hem pogut llegir, només hem llegit, evidentment, l'article d'Estudis Romànics, és una tesi que diria que està molt ben orientada i que va cap a un punt on encara s'ha de treballar molt. Sabrem o no sabrem mai qui va fer el Curial? És igual, però en canvi aquesta tesi ens enriqueix, jo crec, enormement en l'aspecte de la projecció de Catalunya a Itàlia, allò que hi vàrem aportar i allò que en vàrem rebre. Per tant, només per això crec que estem davant d'una obra que quan surti publicada llegirem amb fruïció i hi aprendrem enormement. I després volia dir un últim mot sobre això de les perplexitats. Nosaltres formem part d'una cultura que neix justament de la perplexitat. Els grecs van quedar perplexos davant certs fenòmens. I en comptes de dir, no ho sabem i passem, és perplexa, no en sabem prou, van dir, això s'ha d'estudiar. Això que ens demostra que no sabem per què passa, és el que hem d'estudiar. I quan volem saber el que no sabem, és quan progressem. I nosaltres estem aquí. És quan no sabem una cosa, quan s'ha d'estudiar, s'ha de fer l'esforç d'estudiar. Per què? Perquè així potser algun dia sabrem alguna cosa. Moltes gràcies a tots per la seva atenció. Gràcies.